Benvinguts al 59è concurs de boletaires. Com cada any, el primer cap de setmana d'octubre, els berguedans i també els boletaires tenim una cita aquí al Pla de Puigventós, al terme municipal de Castellar del Riu, per gaudir del concurs de boletaires que organitza la penya boletaire de Berga. Des de Televisió del Berguedà no ens perdrem cap detall de tot el que passi aquí al Pla de Puigventós. I per fer possible aquest programa m'acompanya la meva companya, la Balma Badal, que la tenim al set de la Televisió del Berguedà. Balma, bon dia. Bon dia, Eric, bon dia a tothom. Doncs estic aquí al set de la Televisió del Berguedà, al Pla de Puigventós. I des d'aquí veurem el desenvolupament de la festa, anirem a collir bolets, esmorzarem, veurem la pesada, passejarem per la Berga Bolet i moltes altres coses que us tenim preparades. Ja ho veieu, nosaltres ho tenim tot a punt, eh? Tenim totes les càmeres preparades per gaudir d'aquest concurs de boletaires. Per tant, avui, des de 1.234 metres sobre el nivell del mar i amb el cistell als dits, us diem, comencem. Comencem el programa especial del bolet a Televisió del Berguedà. Com ja sabeu, aquest cap de setmana Berga es converteix en la capital del bolet i diferents institucions i organitzacions s'agrupen per crear un programa molt variat i adaptat a totes les edats. Ara ens trobem al Pla de Puigventós, que és l'escenari per excel·lència d'aquest concurs de boletaires que organitza la penya boletaire de Berga i que val, hem de dir, que l'any que ve arribarà als 60 anys de vida. També recordem que el concurs de boletaires és una festa que va ser declarada d'interès turístic per la Generalitat de Catalunya i que té el suport de l'Ajuntament de Berga i l'Ajuntament de Castellar del Riu. Com hem dit abans, comencem el programa especial del bolet per la Televisió del Berguedà, però abans de començar, Balma, hem d'agafar forces, igual que fan els bons boletaires abans d'anar al bosc. Per tant, podem anar a esmorzar allò, un esmorzar de pagès. I tant, anem-hi. És el segon any que el centre comercial Carrer Major de Berga organitza i prepara la Fira de Tardor Berga Bolet, una fira on la gastronomia és molt important. Destaquem d'aquesta Fira Berga Bolet el concurs de tapes que es va organitzar per dissabte al vespre des de les 8 i fins a les 11 de la nit, on més de 20 propostes es van poder tastar pels establiments i també pels bars del centre comercial Carrer Major. Balma, cal dir que va ser espectacular el nivell de gent que es va acostar ahir al Carrer Major. El nivell de gent i el bon és que eren totes les tapes. Sí que hi ha, és cert que hi ha alguna cosa a millorar, és el segon any, però va ser tot un èxit. Tu, Balma, quina vas tastar, aviam? Ostres, jo vaig tastar la bomba de ceps, croquetes de ceps, l'hamburguesa de Cal Negre, els postres del Dorna...
Molt bé, doncs segurament s'us està fent la boca aigua. Per tant, anem a veure totes aquestes propostes. Doncs ja sabeu que perquè una festa no es perdi hi ha d'haver jovent amb empenta i ganes de tirar endavant els projectes. Això mateix passa amb la Patum. I tant que sí, la Patum Infantil ha esdevingut un planter de patumaires i si no vaig errat, amb els bolets passa el mateix, no, Balma? Doncs sí, ja fa 10 anys que es va voler incloure a la festa d'avui el concurs infantil on nens de 3 a 7 anys aprenen a anar al bosc, a collir bolets i a buscar-los. Ho veiem amb el reportatge del nostre company, Ramon Oro. Gracias.
Tenim aquí al set de Televisió del Berguedà a la Remei Escolies dels Roures, del restaurant de Castellà del Riu. Amb ella parlarem sobre l'aparador de la cuina del bolet que enguany torna a estar aquí a Puigventós. I tant, restaurants de la ciutat i també de la comarca ofereixen un menú basat única i exclusivament amb els bolets, des dels entrants i fins a les postres. La cuina del bolet és un univers de gustos, flaires i matisos boletaires. És així, oi, Remei? Sí, de fet, a veure, com que el Berguedà és una comarca per excel·lència de bolets, doncs llavors es va decidir ja fa 15 anys fer aquesta cuina del bolet per poder demostrar a tota la gent que vingui de fora doncs la varietat de coses que es poden fer amb bolets. Des d'això, com has dit molt bé, primers plats freds, primers plats calents, guisats que ja s'han fet tota la vida i a més postres. Si haguessis de dir un plat estrella, encara que hi hagi primers, segons i postres, quin diries? Ara, si parlem de casa nostra, clar, quan és l'època de bolets, el que et demana molt la gent és les plates de bolets fetes al forn o fetes a la brasa. Encara que, per exemple, nosaltres, com a restaurant que som de muntanya, tenim bolets tot l'any, perquè avui dia el bolet no es limita només a la temporada. El rovelló sí, pràcticament és un bolet que és més ben bé de collit i fet, és molt més bo. Però els altres, vull dir, tant els ceps com els camagrocs, com els rossinyols, com les llenegues, com tot l'altre, tot l'altre tens moltes maneres de conservar-los per poder-ne fer tot l'any. I penso que el Berguedà és una cosa que podem aprofitar. Quin tant per cent de beneficis emporten els bolets en el cas del restaurant Els Roures? A veure, no podem parlar de tant per cent, ja que dic que és un restaurant que tot sempre es fan bolets, però la temporada de bolets és una de les temporades en què a nivell de restaurant treballem més. Vull dir, perquè la gent... la temporada dels bolets, la gent que surt, és, diguem-ho d'alguna manera, gastronòmica. O sigui, la gent van a menjar, i van a menjar bé. Llavors ens busquen no tan sols aquest menú dels bolets, sinó anar a fer un bon plat, i quan van la gent en una comarca busquen cosa típica de la comarca, si poden afegir bolets millor, i clar, doncs llavors és una temporada en què la gent gasta molt més. I també perquè fins ara el anar a buscar bolets encara és gratuït. Llavors, si no en troben, és igual. Clar, el bolet et mou, el mercat del bolet et mou moltes coses i penso que és una cosa en potenciar i en fer que, sobretot, això ens hem de conscienciar molt tots, que la comarca hem de fer comarca. I hem d'anar a la una, restauradors, gent de penyes, gent de tota mena, d'agència de desenvolupament, d'ajuntaments, de tot, per anar a una i vendre comarca i vendre bolet i que això ens repercuteixi per la resta de l'any. I en relació a això, què en penses, per exemple, del que va passar ahir a la nit, no? Del carrer Major. A veure, el carrer Major està molt bé, funciona, però el que no estic, per exemple, d'acord, a veure, jo hi col·laboro, sóc la primera, fantàstica, i tornaré a anar l'any que ve si convé, però penso que hauríem de fer que el Berguedà, tot el mes d'octubre, féssim coses de bolets, diferents accions, que no ens trepitgéssim els uns als altres. Abans, per exemple, ja s'estaven fent tapes també, que ho feia Hostaleria i Turisme, fèiem unes tapes del menú del bolet al Passeig de la Indústria, llavors hi havia els productors agroalimentaris, ara es deixa de fer una cosa per fer-ne una altra. Tot està bé, però s'hauria de poder fer tot. I anar tots a una i llavors dir, mira, un dia es fa el dels productors agroalimentaris i una altra cosa, un altre dia es fan les tapes del carrer Major, un altre dia es fa una altra activitat. Això d'aquí dalt també funcionaria molt més bé, hi hauria més gent si no se solapessin amb d'altres coses que es fan a Berga. Llavors jo penso que l'únic que hem de fer és reunir-nos a tots, posar-nos d'acord ajuntaments, tota la gent que estem ficats a Hostaleria i Turisme, tots, assentar-nos un dia tots plegats i deixar-nos estar de partidismes, deixar-nos estar de dir jo, que és el que ens fa mal al Berguedà. O sigui, de cara en fora es veu tot molt bé, és fantàstic, està molt bé, i realment funciona, però podria funcionar molt millor. Molt bé, doncs Remei Escolies, del restaurant Els Roures, moltíssimes gràcies i enhorabona. Gràcies a vosaltres.
De bolets no només en podem trobar al bosc. Hi ha un poble de la comarca del Berguedà que també en podem trobar de ceràmica. Saps on és, Eric? Doncs no, Balma, bolets de ceràmica? Doncs sí, hi ha el Museu de l'Art del Bolet de Montmajor, que és un museu que va néixer gràcies a la col·lecció de bolets de ceràmica que va lliurar Josefina Vilajosana, que enguany l'ha anomenat precisament Boletaire d'Honor. Doncs Balma, jo vull descobrir aquest museu de Montmajor, perquè és clar, bolets de ceràmica irreals així, pocs n'hem vist. Anem a veure. El Museu d'Art del Bolet de Montmajor es troba situat al vell mig del nucli urbà, just a la plaça del Mercat. La idea per la realització d'aquest museu va començar a gestar-se els primers anys del segle XXI i es va inaugurar de manera definitiva el 18 d'octubre de 2003 gràcies a la col·lecció lliurada per l'artista local Josefina Vilajosana, que va ser l'ànima d'un projecte pioner i únic a nivell de tot l'estat espanyol, crear un Museu d'Art del Bolet. Vilajosana treballa de manera manual la ceràmica i aconsegueix reproduir a la mida exacta diferents classes de bolets, on els acabats són realment espectaculars. El bon acabat de les peces que treballa Vilajosana és degut a la bona coneixença dels bolets. Fins i tot se'ls hi ha afegit detalls naturals reals, com el terra i les branques. Està previst que, de mica en mica, la col·lecció vagi augmentant amb noves espècies de bolets, per tal d'anar completant la col·lecció. A l'interior del museu hi trobem la recepció de visitants, els serveis, una sala en la que es projecta un audiovisual sobre la història de Montmajor i del seu mercat, i la única sala d'exposicions a la qual s'accedeix per dos passos de terra de vidre, sota del qual hi ha una escenografia representant el sol del bosc amb bolets. En total, el museu incorpora 523 figures de bolets representades. D'aquestes figures, 33 corresponen a famílies de bolets diferents. Hi ha 169 espècies i incorporen 103 noms populars de les mateixes. Doncs ara, Balma, ja conec el Museu d'Art del Bolet de Montmajor, però la persona que el coneix allò fins l'últim detall és la Josefina Vilajosana, que la tenim aquí de convidada al set de la televisió del Berguedà. Benvinguda, Josefina. Gràcies. Què tal? Molt bé. Un dia esplèndid i amb tot el que se'n fa, perfecte. Molt bé. Per què creu que és mereixedora d'aquesta distinció Boletaire d'Honor 2015? Mira, no ho sé, perquè em vaig quedar tan parada quan m'ho van dir que no m'ho hagués pensat mai jo que m'havien de fer boletaire d'honor. Però suposo que és perquè fa molts anys i anys que faig bolets. Suposo que deu ser per això. Expliqui'ns una mica com els fa aquests bolets. Ui, això és molt lent, eh? Es van fent a mà, agafar un tros de fang, anar moldejant, després al cap d'unes hores o un dia polir-los, quan estan ben polits llavors han de coure a 1000 graus, i quan s'han cuit a 1000 graus es treuen del forn, es pinten de blanc perquè el color quedi més bé, i després ja se'ls dona el color autèntic. Bueno, llavors al final la fullaraca, perquè s'han de veure com els del bosc. Que els cullin bruts, doncs han de ser bruts. I clar, ara ja sabem que vostè fa reproduccions de bolets, però aquell dia en què ve aquella idea, d'on neix aquella idea de dir ara farem bolets de ceràmica per un museu? D'on neix aquesta idea? Bueno, jo em havia ensenyat quan vaig anar a fer tot el curs, després em vaig ensenyar a la canalla del meu poble, i com que era l'octubre, doncs hi havia canalla que els hi feia gràcia regalar bolets a la família. No sé, bueno, no sé si els hi feia gràcia, però ells tenien ganes de fer peces de fang, i com que aquest temps, doncs vam començar a fer algun bolet, amb una cistella, ben aplanat, molt lletget, però bueno, va tenir la seva gràcia, però després anar fent cada vegada una mica més perfectes, fins que ha arribat doncs, a fer-los una mica més bé. Molt bé. I creu que s'hauria de potenciar una mica més aquest museu? Jo crec que sí, sobretot per les escoles, perquè és molt didàctic. Molts nens que ara ja estan de moda els bolets, que no els coneixen i que és perillós, perquè el món dels bolets, el tanto que és molt seriós, perquè ens podem morir, doncs llavors això val la pena de posar-hi un esment, i els nens seria molt important, perquè els del bosc es fan malbé de seguida i aquests els poden contemplar l'estona que vulguin. Molt bé. Quantes espècies diferents podem trobar-hi al museu? 200. 200? Sí. Déu-n'hi-do. Sí, déu-n'hi-do. Doncs Josefina, moltíssimes gràcies per atendre'ns i enhorabona. Gràcies a vosaltres.
Nosaltres ara farem una pausa per anar a publicitat i recordar els nostres patrocinadors que, gràcies a ells, podem fer aquesta missió especial. Els de casa no marxeu, perquè encara ens queden moltes peces més per veure. Conèixer els boletaires d'honor d'enguany i, sobretot, el plat fort. Veure la pesada dels bolets aquí al Pla de Puigventós. Per tant, uns consells i tornem de seguida.